Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis, que ompliren l'univers de llurs costums de lleis, la llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. Muira l'integrat que, en sonar sos llavis, per estranya regió l'accent nadiu no plora, que en pensant sos llars no és costum ni senyora, ni cull del mur sagrat la llera dels seus avis. En llemosí sona el meu primer vagit, quan del mugró matern la dolça llet bevia. En llemosí el Senyor pregava cada dia, i els càntics llemosins somiava cada nit. Si quan me trobo sol parla amb mon esperit, en llemosí li parl, que llengua altra no sent, i ma boca llavors no sap mentir ni ment, pues surten més raons del centre de mon pit. Per entendre en quin estat es troba el català, primer cal saber diferenciar entre una llengua minoritària i una llengua minoritzada. Una llengua minoritària és aquella que té pocs parlants. Per l'altra banda, una llengua minoritzada és aquella que té poca protecció legislativa. La supervivència d'una llengua minoritzada com el català depèn de mesures que garanteixin el seu ús en tots els àmbits de la societat. Tot i ser una llengua amb un alt grau d'intercomprensió i prestigi, el català pateix un procés de minorització per causes històriques i polítiques. D'aquesta manera es justifica la necessitat de mesures per protegir-lo, incloent-hi polítiques lingüístiques. Encara que el català té una gran massa crítica de parlants, no gaudeix de la protecció que tenen altres llengües minoritàries. La convergència cap a la llengua dominant, en aquest cas el castellà, fa que molts parlants abandonin el català quan interactuen amb persones parlants d'altres llengües, fent-la així una llengua socialment prescindible i dificultant la incorporació de nous parlants de català. Segons dades de l'informe CAT de l'any 2021, un 80% dels habitants de Catalunya canvien automàticament la llengua quan algú els parla en castellà. Crec que això es diu convergència lingüística. Ho vaig escoltar l'altre dia a classe. A part, sabies que només un 37% dels màsters es fan en català? És una xifra molt baixa. Les llengües no es mantenen vives sense polítiques que les protegeixin. Hi ha nombrosos casos de llengües minoritàries que són salvaguardades per l'imposició de marcs legals que garanteixin el seu ensenyament i l'ús social. Al Canadà, el francès és obligatori per protegir a tota la comunitat francòfona del Quebec. Aquesta mesura garanteix la continuïtat de la llengua i fomenta el seu aprenentatge sense generar un rebuig massiu. L'educació és clau per consolidar una llengua. El sistema d'immersió lingüística de Catalunya ha demostrat ser eficaç per garantir que tota la població, independentment de la seva llengua familiar, assoleixi un bon domini del català. No obstant això, les crítiques han derivat en intents de reducció del seu ús, provocant que l'ús social del català disminueixi. La protecció del sistema educatiu en català no és una imposició injustificada, sinó una necessitat per tal de garantir l'igualtat d'oportunitats i evitar la desaparició progressiva de la llengua. Imposar el català no significa eliminar el castellà, sinó assegurar-se que el català no sigui substituït per defecte. Un exemple efectiu són les converses bilingües, on cada persona parla amb la llengua que més li convé, i així el català no és exclòs. Això és perfectament funcional i afavoreix el respecte mutu, evitant que el català quedi subordinat al castellà. També cal reforçar el català en l'àmbit social, laboral i mediàtic, assegurant-nos que no hi ha discriminació per part de la llengua. Nosaltres no imposem, no ens agrada que ens manin. Nosaltres fem una política lingüística per defensar i conservar la nostra llengua. Perquè una llengua minoritzada sobrevisqui necessita una protecció efectiva i una certa imposició institucional. No es tracta de forçar ningú a parlar el català en la seva vida privada, però sí que qui vulgui parlar-lo ho pugui fer sense cap mena d'obstacles. Protegir el català no és una opció, sinó una responsabilitat col·lectiva per tal de preservar una llengua que forma part del nostre patrimoni cultural i identitari. Les llengües minoritzades d'arreu del món tenen el català com a referència i inspiració per seguir lluitant en defensa de les seves llengües i cultures.